Una quarantena de films dels més de 300 que es van inscriure al certamen han estat escollits per mostrar-se davant un públic que, a causa de la Covid-19, s'ha hagut de dividir entre presencial i telemàtic, via streaming. La mostra de curtmetratges ha plasmat vivències relacionades amb la salut mental, però també estats d'ànims, sentiments o relacions entre les persones, sovint amb problemes per comunicar-se. A Reus, el punt de trobada ha estat el Teatre Bartrina, on al llarg del festival s'hi han dut a terme 3 sessions de curtmetratges de ficció. Aquestes són algunes de les opinions que hem recollit del públic assistent. Els curts, molt bé, m'han agradat molt, en especial el que anava de la història dels nois de Menorca, que parlaven de l'àvia. Aquell m'ha agradat moltíssim i, en general, n'hi ha hagut alguns que m'han semblat durs, d'altres que no m'han agradat tant, però així la idea general és que m'ha agradat aquesta activitat. Vam veure que hi havia aquesta oportunitat, vam escriure un correu i hem tingut la sort de poder participar. I com que creiem que s'ha de donar suport a la cultura, de la forma que sigui en aquests moments, doncs no ens ho vam pensar i crec que és molt interessant. La sensació general és que la majoria dels curtmetratges estan enfocant els temes de salut mental d'un modus molt dramàtic. La majoria dels curtmetratges són molt negatius. Potser caldria que algun curtmetratge donés un altre punt de vista. No tot ha de ser drama. La gent que té malalties mentals no només té mals dies, també té alguns dies de bons. El certamen ha estat valorat per un jurat que, a parts iguals, ha comptat amb experts de l'àmbit de la psicologia i del sector audiovisual. L'edició d'enguany ha estat especial, marcada per la pandèmia, i això també s'ha traslladat en alguns dels curts que s'han rodat en ple confinament o que han plasmat problemàtiques derivades de l'emergència sanitària. Tiene Facebook, Tinder, Instagram y...